convertir en un mag. Las aventuras del mag Polilla. Capítol 8. En mag Polilla se'n va de viatge. ¡Gos! ¡Gos! On estan les maletes? Les havia deixat allí preparades. Però, Gos, què fas veient la tele de peu? És que al sofà hi ha una aranya que sembla una mica perillosa. Ostres, tu ocupa't d'això. D'acord, Me'n vaig de viatge. que vagi bé, no perdis el vol. Que bonic és viatjar, sense màgia, sense portals, en un transport normal. Miau, No, dissimula, Mac, dissimula. miau, Hi ha un gat. No es poden pujar animals a l'avió. miau. No, Pop. Ajuda! No et preocupis, mag, jo t'ajudaré. Hem de sortir d'aquí, gosset. Obre un portal i anem directes a la platja. No vull pagar la multa d'animals a l'avió. Continuaràs.